A la plaça arrencarem amb un tema d'actualitat de la comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxem fins a Castellvell del Camp per fer la prèvia del Dia Mundial de la Poesia, que es celebrarà aquest 21 de març, i també de la inauguració que es farà de la biblioteca com a part de la xarxa pública de biblioteques de la Generalitat i l'Ateneu a Castellvell. Per parlar-ne tot plegat, ho fem amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Castellvell del Camp, en Jordi Jové. Jordi, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, en primer lloc, Dia Mundial de la Poesia, molt important per vosaltres, ja que a més teniu el concurs literari del Portal, que va complir aquesta 8a edició l'any passat. Com penseu celebrar-ho tot plegat? Bé, vam pensar que el Dia Mundial de la Poesia, que sempre l'havíem celebrat, moltes vegades fèiem recitals, etc. poesia, aquest any teníem l'oportunitat de inaugurar ja la nostra biblioteca com a biblioteca que forma part ja de la xarxa pública i que això facilitarà que els veïns de Castellvell puguin tenir tots els serveis que pot tenir una biblioteca, des de préstec interbibliotecari, e-biblio, etc., els clubs de lectura i tal. Doncs, a part de tot això, vam dir quin dia era el millor per fer això i vam pensar que el Dia Mundial de la Poesia, i especialment aquest any en què el centre és Gabriel Ferrater, que està molt relacionat amb la zona, amb la nostra comarca, amb Reus, amb Almoster, amb Castellvell també, doncs era un bon dia per fer-ho. I vam pensar que celebraríem el Dia de la Poesia inaugurant la biblioteca i també el nostre projecte d'Ateneu Cultural. Com serà aquest dia de la inauguració de la biblioteca? Suposo que un dia molt esperat. Quins són els actes que ja prepareu des de l'Ajuntament de Castellvell per aquest acte tan important d'inaugurar ja la biblioteca municipal? Bé, a part de l'acte institucional, el que hem fet, lògicament, és que a aquesta biblioteca li hem posat ja nom, també, i va ser, en molts casos va ser el pensar en posar un nom d'una dona, en posar un nom d'una mestra, en posar un nom d'una mestra compromesa amb el poble a l'època dels anys 40-60 i que les seves alumnes, perquè en aquella època era la mestra de l'escola de nenes, de la part de nenes li tenien molt de preci, que era la Marina Capdevila. Aleshores, a part vam decidir posar aquest nom a la biblioteca i així ja homenatjar una miqueta el que és sobretot el que és la docència, el que és el compromís amb la docència, el que és el compromís amb la cultura. A part de tot això, farem l'acte institucional, tindrem l'honor de tenir la directora dels Serveis Territorials de Cultura i la cap de la Biblioteca Central de Tarragona, i a part de tot això, també la família de Marina Capdevila també vindrà a l'acte i després farem l'entrega de premi d'un concurs de punt de llibre que han fet ja a la biblioteca infantil i adults i després hi haurà la representació de l'obra El poema inacabat, que és la companyia Lo Nostro, que és una obra que combina la poesia amb la música i dansa i també amb la cuina, perquè, com diuen, la poesia és una cosa que també es cuina i després s'entrega cuinat. I la cuina correrà a càrrec de Mariona Quadrada, que forma part que mentre es fa l'espectacle es va fent la seva sarsuela. Jordi, et volia preguntar també quin impacte tindrà la biblioteca municipal. També vam parlar amb vosaltres ara fa uns dies en motiu del nou camp de bitlles. Castellvell a poc va inaugurant encara molts més equipaments, amb aquest creixement exponencial que està tenint Castellvell. Suposo que és un dia molt important, no? I que espero també que la gent s'hi sumi en aquest dia. Sí, esperem que la gent s'hi sumi, esperem que faci bon temps, esperem que la gent s'hi sumi a l'acte. A veure, el concepte que nosaltres tenim de l'equipament és que sigui un centre on la gent pugui acudir des de totes les edats. Hem pensat la biblioteca com un lloc on es fan activitats per nens, es fan contacontes que cada vegada tenen més èxit, on es promou la lectura, on es fan activitats també culturals, on hi ha sales, diríem, de no silenci
igual com hi ha les sales d'estudi o les sales de lectura, no? Els punts de lectura. Hi ha sales també de no silenci en el qual hi poden acudir persones que estan ja venint, no? Per exemple, a fer treballs de recerca, treballs en grup. Tenim ordinadors portàtils perquè es puguin connectar, que se'ls hi poden deixar. També hi ha la possibilitat que es pugui connectar amb wifi lliure a la biblioteca. Aleshores, tots aquests serveis que pensem que siguin un centre ja de centre cultural més que de la clàssica biblioteca com a dipòsit de llibres. Nosaltres pensem la biblioteca i per això l'incluïm amb aquest virtual Ateneu Popular, que és un projecte de cohesió comunitària centrat en el bon veïnatge, però també en la cultura. D'acord? Que serveixi de la veritat de l'Ateneu, no? D'un Ateneu, d'una biblioteca, que són el centre cultural del poble i que estan al servei del poble. Sobretot és important pel que comentem molts cops, no? Que molta gent del municipi s'adhereixi encara més a Castellvell, no hagin d'anar a altres poblacions, i que sigui aquest espai de trobada, no? Que la biblioteca també sigui aquest espai de trobada entre tots per ser un equipament de trobada. Sí, exacte. Actualment les biblioteques ja han canviat molt, vull dir, les biblioteques treballen molt també virtualment, els sistemes de préstec interbibliotecari han millorat, han canviat moltíssim, i aquesta accessibilitat que hi ha a la cultura a través d'una biblioteca des dels més petits fins als més grans ha canviat, i és això, aquest servei el que volem que també Castellvell el tingui al poble. Jordi, com molt bé has explicat abans, aquest Dia Mundial de la Poesia està dedicat a Gabriel Ferrater, també amb altres poblacions, sobretot en el moment en el que estem, no? En quin moment es troba, no? La poesia com a regidor de Cultura, el teu parer, no? Una mica com impulsar també aquesta lectura, la poesia, que també és un recurs literari molt popular, molt agradat també pels lectors, i sobretot en aquest any dedicat a Gabriel Ferrater com a figura. La poesia està creixent, sembla que no, però està creixent. La poesia a Castellvell era una de les activitats, diríem, intrafamiliars. Una vegada vam fer un recull de poemes i diríem que potser quasi cada família tenia algun poeta. Una persona que escrivia poesia. I tenim alguns llibres ja autoritats de poesia de persones de Castellvell. Nosaltres li volem donar inclús en aquesta biblioteca un impuls especial a el que és la poesia, tant la poesia dels que fan a Castellvell com la poesia. Inclús estem pensant ja que el proper concurs de narrativa lliure al portal tingués, a part del que vam dir d'incrementar els premis, tingués una secció, una part de concurs de poesia. Sí, doncs esperem tot aquest creixement, sobretot del concurs literari del portal, que com bé diem va complir la 8a edició l'any passat, i esperem que també tingui aquest creixement. Doncs Jordi, el serà més gran, encara sobretot per una altra cosa, que és la promoció de la llengua catalana. Sí, sobretot en el moment en el que estem. Jordi, ja per anar acabant, en aquest Dia Mundial de la Poesia, demanar-te, doncs res, adreçar-te als nostres oients en aquest Dia Mundial de la Poesia, en aquest creixement que també has explicat que té, la importància que té per Castellvell, i també per aquest dia important, no?, de la inauguració de la Biblioteca Municipal per tots aquells que hi vulguin anar-hi. I esperem que, com que a més és el dia, normalment ja és així, no? És el dia que comença el Dia Mundial de la Poesia, també és el dia que comença la primavera astrològica. I esperem que faci un dia primaveral i que es pugui gaudir de totes aquestes activitats i de la poesia, no solament nosaltres, sinó totes les activitats que es fan a la resta de pobles i que es canalitzen aquest any amb l'any Gabriel Ferrater i que es poden trobar a la web de l'Institució de les Lletres Catalanes, etc. I tant que sí. Jordi Jové, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Castellvell del Camp, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça. Gràcies a vosaltres, ja ho sabeu, a la vostra disposició. Moltes gràcies, Jordi. Fins la propera. Adéu,